I ara, justament, s'han complert 8 hores. Ens acaben d'arribar unes imatges, les imatges de la sortida ja d'Iñaki Urdangarín del centre d'aquest Hogar Don Orione, on ha fet aquestes tasques de voluntariat durant aquestes 8 hores. Aquí el veieu, ja torna a entrar al vehicle i se'n torna ja cap a la presó de Brieva. Saludem a Pilar Carracelas, Pilar Calvo, Neus Sala i Gonzalo Bernardos, que avui ens acompanya a la sobretaula política. Bona tarda, benvinguts. Era la imatge del dia, sens dubte. Aquest matí Iñaki Urdangarín deixava la presó de Brieva, entrava, arribava a aquest centre de discapacitats, on ha fet aquesta tasca de voluntariat durant un període de 8 hores i fins i tot ha saludat a la premsa. Era aquest el moment. Ahí lo tenéis, compañeros. Ana, ahí lleva. Enfocan. Ahí lo tienes. Ahí lo tienes. Iñaki, buenos días. Emocionado. Hemos hecho la acogida. El proceso de acogida es el de hacerle una entrevista, el de conocernos, que él conozca lo que hacemos en el centro, que conozca en qué actividades se podría cuadrar, ¿no? Ha visitado el centro, lo está visitando todo. Bueno, ya en el rato que llevamos de entrevista y tal, ya habrá terminado y ya ha empezado las actividades. Ha conocido a los usuarios, ha conocido a los trabajadores, se han saludado y evidentemente hemos quedado que la normalidad tiene que ser la clave de su paseo por el Hogar Don Orione. Y en eso estamos, o sea, la gente la ha saludado muy cordialmente, agradecidos todos. Los usuarios, hay algún usuario simpático que ya sabía que venía el guapete alto, ¿no? Es decir, bueno, perdón, él mismo se ha reído. Yo me permito hacer este chiste. Este usuario, cuando lo ha visto, se ha abalanzado a él y le ha dado un abrazo y Iñaki lo ha saludado. En el centro se sale y se entra. O sea, si tiene que salir y entrar, hará lo mismo que hacen los demás, ¿vale? En este momento está en la sala de psicomotricidad, con lo cual tiene que estar allí haciendo su trabajo. La policía no está porque el centro penitenciario le haya... La policía la ha mandado la alcaldesa de Pozuelo de Alarcón para asegurarnos la tranquil·litat que hauríem de tenir. Doncs efectivament era Paco Sánchez, el director d'aquest centre de discapacitats, que responia amb tot tipus de detall a la premsa quan li preguntaven una mica com havia anat aquesta jornada i com era que Iñaki Urdangarín havia triat l'Hogar Don Orione. Per cert, que el jutge instructor del cas que l'ha portat a la presó, recordem-ho, José Castro, que ara està jubilat, s'ha manifestat en contra d'aquesta mesura. Posa en dubte el permís que se li ha concedit per sortir 2 dies a la setmana. José Castro desmunta l'argument que el cunyat del rei necessita evitar l'aïllament, perquè recorda que la presó de dones on compleix aquesta pena la va triar ell, però encara va més enllà. Algo me dice que si sale en libertad buscará ganarse la vida por un procedimiento que ya le resulta familiar. Bé, un matí, com dèiem, molt mogut, desenes de periodistes que s'aplegaven a les portes d'Hogar Don Orione, el centre optat per convocar aquesta roda de premsa que vèiem, a la sala d'actes també. No vol periodistes pels passadissos interferint en la feina d'aquest centre, però on ha passat tot això? Mireia Mallol, has fet una mica el recorregut que ha fet avui Iñaki Urdangarín. Doncs sí, us expliquem el que podríem anomenar com la ruta Urdangarín, que ha començat a la presó de Brieva, a Àvila, on des del juny del 2018 compleix la condemna de 5 anys i 10 mesos pel cas Nos. Des de llavors ha estat en un mòdul del qual no té contacte amb els altres reclusos. Recordem que és una presó de dones. Avui per això diem que surt per primer cop. Tenim aquí la situació del punt d'arribada, la presó de Brieva, a Àvila. Aquest és el recorregut que ha fet de 100 o 103 aproximadament quilòmetres. I quin és el punt d'arribada a l'Hogar Don Orione de Madrid. Un recorregut que, per cert, val a dir, ha fet sol, acompanyat d'una escorta, que és l'Hogar Don Orione. L'Hogar Don Orione forma part de la xarxa de centres de la Comunitat de Madrid. Està situat en una zona residencial de Pozuelo, a l'Arcón. Qui el gestiona? Doncs la gestió està en mans de la congregació Petita Obra de la Divina Providència, fundada per Sant Lluís Orione. L'objectiu, una mica el que deies, Helena, garantir la qualitat de la vida a persones amb discapacitat intel·lectual amb un alt nivell de dependència. Quan són 114 interns i de voluntaris, doncs 30, 40 o
41. Diferents informacions vinculen a la Casa Reial amb el hogar Don Oreone per la presència, per exemple, de la reina Sofia en l'acte del 50è aniversari del centre. Aquest matí Helena ha volgut entrar, aquest matí, aquest migdia i fa 5 minuts, al lloc web per consultar qui està en aquest patronat, entrat en aquesta adreça, i què m'he trobat? Doncs m'he trobat això, aquí ho teniu. Una pàgina web que molt probablement avui està col·lapsada perquè deia directament que estava en construcció.